Janet! Sí, president. Ens hem d'afanyar. S'està acabant el termini i ens quedarem sense res. No sabia que volíem fitxar algú pel mercat d'hivern. ¿Fitxa? Como si estuviéramos tan malas. Estic parlant dels Reis. Esclar, els Reis, la carta... El loro! Jo no escric la carta als Reis. Jo vull que els Reis vinguin aquí i dictar-los la carta personalment. I et vaig dir que els truquessis, no? Ja... Ja, però... Sí que... Tirariro, Mòbil! Mòbil! Tirariro, és el meu, és el meu! Potser són ells! Potser sí, potser sí. Què? Oliver? Sí, sóc la Jani. Necessito que m'ajudis. Sí, és per una cosa secreta. Ja sé que a tu aquestes coses et molen. Ja estava nerviós, Però sabia que al final vindria. Així vostè és... Melcior, el rei Melcior. Melcior, molt bé. Aquí abans eren del Gaspar, però ja ho vaig canviar. Per què m'està gravant tota l'estona? Bé, mai se sap qui pot estar amagat per aquí. Si un Pare Noel o així. Bueno, va, anem per feina. Estimats Reis de l'Orient, m'he portat molt bé, bla, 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 i vull una safata d'embotits. Que el Sandrusco s'enganxi els ous amb la tapa del piano. Un Hammer. Una safata d'embotits. Això ja ho ha demanat. És una altra. Que es lesioni el Cristiano Ronaldo. Una safata d'embotits. Sí, que un ovni aterri al Bernabéu i s'emporti el Sandro. El Sandro al Bernabéu? Sí, és que abans m'ho he deixat. Que el Sandro es foti un cop de cap i es torni del Madrid. Molt bé. Escolti, i alguna cosa pels seus col·laboradors? No sé, gent com el Joan Oliver. El Joan Oliver? Sí, clar, sí. Estaria bé, el Joan... No. És igual. Amb la pasta que cobra... Com? Janine, que sigui l'última vegada que t'oblides de trucar als Reis. Vaig apuntar-ho.